Que si las nieves del tiempo, que si la frente marchita, que la abuela fuma, que si 20 años no es nada. Segons com diria Xavi Castillo, no ni poco. 20 anys i una pandèmia fa que vàrem editar Orgànic. 20 anys fa que el festival Ethnomusic va començar a caminar. I per a celebrar-ho, el dia 20 d'abril estarem a la Beneficència de València. I estarem molt, però que molt ben acompanyats. Mireu, mireu. Hola, sóc Noelia Llorenç Titana i estaré en el festival Ethnomusic acompanyant el meu amic Miquel Chill. Allà ens veiem. Hola, sóc Borja Penalba. Si vols, ens veiem el proper 20 d'abril per celebrar el 20è aniversari del disc Orgànic.